Si m'estimeu, guardareu els meus manaments, i jo pregaré al Pare que us donarà l'Esperit. Així ho deia Jesús a l'Evangeli d'avui. Són tres coses importants, germans i germanes. Estimar Jesús perquè la seva persona i la seva paraula ens atreuen, perquè sabem fins on ens estima. Estimar Jesús és una cosa molt seriosa, compromet tota la vida. Encara als nostres temps hi ha homes i dones, joves i grans, que perquè estimen Jesús han estat assassinats i martiritzats. Estimar Jesús porta joia i pau al fons del cor i ensenya a estimar els altres. La segona cosa important que deia Jesús era que la prova de que l'estimem de veritat i no sols de boca és que visquem d'acord amb els seus manaments, que és tant com dir que la nostra vida estigui d'acord amb la seva paraula. I encara ens ha dit una tercera cosa important, que si l'estimem i procurem viure segons els seus ensenyaments, ell demanarà al Pare que ens doni l'Esperit Sant. Que ens doni el mateix Esperit que l'omplia ell en plenitud i que en la Pentecosta vingué sobre els apòstols. És també el mateix Esperit que hem rebut en el sacrament de la confirmació i que avui vindrà sobre un grup de nois escolans i antics escolans. Ells, després d'haver rebut el baptisme i de la catequesi que han fet per preparar-se per aquesta celebració, volen rebre el do de l'Esperit Sant. Aquests nois, com tant d'altres en el món, estimen Jesús i desitgen viure d'acord amb la seva paraula. Per això el Pare, per mitjà de la pregària de l'Església i de la unció amb el Sant Crisma, els donarà l'Esperit Sant. I l'Esperit entrarà en el més íntim de la seva persona. L'Esperit no es veu ni es palpa, però actua. Per ajudar-nos a entendre-ho millor, podem comparar-lo amb l'aire que respirem. No el veiem ni el podem tocar, però hi és. I si per alguna raó l'aire no penetra en els nostres pulmons, ens morim. Així passa també amb l'Esperit. És una força que ens ajuda des de dins, imperceptible però eficaç. I si no el deixem actuar, ens anem esllanguint espiritualment. Deixem d'estimar Jesús, ja no ens atreu el seu evangeli i anem morint a la vida de Déu. Estimats nois, que rebreu el do de l'Esperit Sant amb el sacrament de la confirmació. La carta de Sant Pau, a la segona lectura, us fa prendre consciència de quatre coses. La primera és que d'ara en endavant l'Esperit habitarà en el vostre interior i us ajudarà a viure segons l'Evangeli de Jesús, no segons els criteris de l'egoisme. Per això l'Esperit ajudarà la vostra feblesa, però només us ajudarà si vosaltres hi poseu la vostra part, si us esforceu per superar tot allò que és contrari a estimar Jesús, a ser amic seu, i per superar tot allò que és contrari a estimar els altres. La segona cosa que deia Sant Pau és que, a més d'ajudar-vos a viure com a amics de Jesús, l'Esperit us vol fer semblants a Jesús. No sols amics,
sinó semblants a ell en els vostres pensaments, en les vostres actituds, en el vostre obrar, en una paraula, en tota la vostra vida. Això vol dir que heu de tendir a viure totes les vostres activitats com les viuria Jesús si fos el vostre lloc. La tercera cosa que destacava Sant Pau és que l'Esperit us fa fills de Déu. Això vol dir que el Pare del Cel us mira amb amor i us comprèn i us perdona sempre que calgui. I vol dir també que us podeu adreçar al Pare amb la simplicitat i la confiança que ho feia Jesús quan l'invocava amb aquell entranyable Abba, Pare. La quarta cosa que deia Sant Pau és que l'Esperit dins vostre serà una penyora de vida eterna. Una penyora que, més enllà de la mort del cos, continuareu tenint vida en Déu, perquè el Pare, que estima entranyablement cada persona, no vol que ningú quedi reduït a cendra i pols. Estimats nois que us disposeu a ser confirmats, el do que rebreu, doncs, a través del meu ministeri, que exerceixo per delegació del senyor bisbe Agustí de Sant Feliu de Llobregat, és molt gran, i n'heu d'estar contents i agraïts a Jesús, que us el fa per dur a plenitud el vostre baptisme. Tots els que som aquí ens alegrem amb vosaltres i us portem en la pregària perquè d'ara en endavant sigueu sempre dòcils a l'acció suau i vigorosa de l'Esperit. No deixeu de comunicar als vostres amics i coneguts com n'és d'engrescador estimar Jesús i saber que el seu Esperit és en el vostre interior. La confirmació mateixa us dona la força per donar testimoniatge davant els altres de la fe cristiana. Germans i germanes tots, l'Esperit que vàrem rebre en ser confirmats, avui vol renovar el seu do en nosaltres i dinamitzar la nostra vida de cristians. Obrim-nos generosament a la seva acció, ara que davallarà sobre aquests nois i després sobre el pa i el vi per convertir-los en el cos i la sang del Crist ressuscitat.